Mai he vist un ocell tan tàctic. Mai, jo. Nunca ha pegat un canvi... És molt igual. Firmar aquesta entrada. Aquí tenim el cap de cursa, els primers. Aplaudiment. Antoni Gran a la tercera posició. José Luis García Villegas, la segona posició. A veure si ja vea. I Daniel Ramis. Bueno, i per aquí ve un dinàmic que coneix tothom. En Miquel Capó. I Boris, i Don Timoniets. Vinga, que vinga, que vinga. Enhorabona. Molt bé.
Ja tenim els que no tenen una patxuta sortida. Vamos, aplaudiment! Vamos, aplaudiment!